Els estudiants que matricular-se escollir en el valencià com a llengua de preferència en la docència poden recollir l'obsequi de benvinguda al Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Universitat Politècnica de València. Aquesta és l'última acció de la campanya Matriculat en València perquè vols, adreçada als estudiants de grau de cicle i de màster de la UPB. Fem la campanya en diverses accions. Una campanya més informativa de cara a la matrícula, el al juliol. Després, en tornar, fem una, una cosa més lúdica, de, de, diguem, de, de, de traspàs entre el que és l'estiu i el començament del curs. I al final, l'octubre, de l'1 al 8 d'octubre, en l'arí de, de 9 a 2, de 9 a 3 fonamentalment, però pot variar segons el campus, repartim un obsequi als estudiants que han demanat dos anys a València. La campanya té l'objectiu de promoure la tria del valencià com a llengua de preferència en la matrícula i, en general, l'ús del valencià en l'àmbit acadèmic. I el que nosaltres pretenem és, és donar un suport als estudiants com a que és possible estudiar en valencià i, al mateix temps, que també sàpiguen eh, que tens avantatges també d'efectes de coneixements de llengües, de, de, de vida laboral, d'implicacions molt més d'allà del que és la, exactament el marc universitari. Pots recollir el teu obsequi de benvinguda fins al 8 d'octubre al Servei de Promoció i Normalització Lingüística del teu campus. Per acreditar que has escollit el valencià com a llengua de preferència, cal mostrar l'automatrícula amb la casella del valencià marcada, per mitjà d'un dispositiu mòbil o un ordinador.